Esquerra Unida del País Valencià denuncia la tala masiva e intensiva de árboles als boscos del nord de la nostra província, els boscos de la Tinença. Per a nosaltres, la defensa del territori implica també un ús no mercantilista del mateix, un ús responsable i un ús sostenible. I és per això per lo que Esquerra Unida del País Valencià demanem explicacions i recolzem les denúncies dels grups ecologistes en aquest sentit.